La neu que ha tornat a fer acte de presència avui a la Serra de Tramuntana de Mallorca. El gruix de l'aire fred que ha arribat i ha provocat aquesta precipitació fos en forma de neu a partir d'uns 900 metres. Les acumulacions han estat entorn dels 5 a 10 centímetres a les bandes allà on més hi ha precipitat. Una jornada marcada per aquestes plogudes també que han arribat a acumular registres propers als 24 litres per metre quadrat. Molt bon vespre, dia de rigorós hivern el que han tingut avui arreu de les illes en temperatures màximes que no han superat els 14 graus en tot el dia i aquestes plogudes que han estat generals però no tant generoses, amb alguns registres, això sí, que han arribat a superar els 20 litres per metre quadrat. Aquestes properes hores encara haurem de parlar de certa inestabilitat i és que es poden donar a reproduir algunes plogudes en vista a demà. Veiem, de moment, les imatges que ens ha deixat de si el dia d'avui, aquests núvols que en alguns moments eren bastant espessos, ho veiem en el sector de Mó, allà on precisament fa poca estona també hi arribava a ploure aquest cel bastant carregat durant alguns moments del dia i també hem tingut novament mala mà també en el sector de Menorca. Al nord teníem aquestes zones bastant elevades avui que movien bastant aquesta situació marítima. Seguirem amb un ambient bastant mogut. En canvi, a recer, a les bandes allà on no estaven tan exposades en aquest vent de tramuntana, la situació era bastant diferent i és que en estrenc cap al migjorn de Mallorca veiem com la mà tenia un aspecte bastant diferent. I a darreres hores de cap vespre s'ha començat a obrir una miqueta el cel. Ara mateix tenim una situació més o manco de pausa aquesta propera matinada i veiem aquesta posta de sol des de Ciutadella, però ja vos deim, no vos podem confiar perquè en vista a demà, especialment a partir de mitjans de matí, es poden tornar a reproduir aquestes precipitacions i l'ambient seguirà sent clarament d'hivern en vista de demà. Tots aquests núvols també els podem repassar a vista d'ocell amb aquest satèl·lit Meteosat. Veiem com teníem bastant de núvols molt actius cap al sector de les nostres illes que ens anaven deixant aquestes precipitacions que han tingut al llarg del dia d'avui, especialment el dematí. I ara tenim aquesta situació de certa tranquil·litat, de certa treva, exceptuant el sector de Menorca, allà on hi plou una miqueta, però només en podem confiar perquè en vista demà, com us he comentat, es poden tornar a reproduir aquestes precipitacions. De fet, si repassam algunes imatges que també ens heu enviat al correu electrònic, veiem com el dia està bastant carregat, aquesta precipitació que queia cap al sector de Ferreries, a Menorca, unes quantitats que han fregat els 10 litres per metre quadrat cap a aquest sector del nord de les illes. I sobretot aquesta temperatura que era molt baixa, i és que molts moments del dia no passaven dels 12-13 graus, una situació de rigorós hivern. I si repassam les quantitats que ens ha deixat de ser aquest episodi de precipitacions, veurem com hem romput en certa manera aquesta tendència seca que teníem aquestes darreres setmanes, aquests darrers mesos, però tampoc han fet molt llarg registres, que avisàveu a la Serra de Tramuntana, ha arribat a fregar els 25 litres per metre quadrat, però a la resta els registres han estat més o manco discrets, amb aquests 17 litres cap a la península de Llevant, a Formentera, 11 litres per metre quadrat, i tant a Menorca com a Eivissa han quedat per davall dels 10, però al nord de les illes, especialment a Menorca, és allà on demà poden incrementar una miqueta aquests registres. I si veiem el mapa isobàric, si veiem el futur del que ens espera en vista demà, comprovarem com sobretot destaca aquest passadís de vent de gregal, de tramuntanya gregal, que insistirà demà a les nostres illes, encara aquesta miqueta d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que ens seguirà garantint certa inestabilitat. I ja en vista dijous també seguim amb aquest passadís de gregal, és que venen dies de vent, que la situació marítima continuarà complicada i per la qual cosa farà mal sortir a la mà. Però comencem parlant de demà, amb aquesta situació meteorològica que ve marcada encara amb algunes precipitacions que esperam cap al sector de Menorca. Destaca aquest increment, aquest repunt del vent de tramuntana, que pot bufar qualque cop fort, que superi els 60-70 km per hora, i temperatures que no canvien. Això vol dir que la sensació d'hivern, també, sobretot per aquest vent, seguirà ben patent amb màximes que no superaran els 15 graus. Tampoc ho faran cap al cas de Mallorca, allà on també poden tenir algunes precipitacions. Això sí, pensam ja més restringides cap al sector del Llevant. No ho han simbolitzat, però en cas que es produeixi alguna precipitació també cap a la Serra de Tramuntana, tornaria a ser de neu, entorn d'uns 900 o d'uns 1.000 metres. I ja veus, aquestes temperatures que seguirien entorn dels 14-15 graus i també destacarà el vent, que demà en aquests sectors notarà bastant més que durant el dia d'avui pot bufar també en qualque cop fort al nord.
I a Eivissa i a Formentera demà difícilment hi arribarà a ploure, però sí que es pot arribar a escapar qualque precipitació, aquí poc important en principi, però les temperatures també seran bastant fresquetes, es tornaran a quedar frenades en torn dels 14-15, i el vent també aquí notarem aquest vent moderat de tramuntana gregal amb una alteració marítima que serà general a totes les illes. Demà tindrem aquesta situació complicada, cops de vent de fins a força 7 al nord, amb maregassa, on es que poden superar els 3 metres, sobretot ho notarem cap al nord de Menorca, nord de Mallorca, però tot i així al nord d'Eivissa i a Formentera també tindrem forta maró amb ones que poden apropar-se als 2 metres d'altura. I la situació per dijous millora, sobretot perquè pugen una miqueta les temperatures, ja no tenim aquesta sensació tan d'hivern, de ple, com hem tingut avui, també tindrem demà. Seguirem amb alguns núvols, sobretot centrats més cap al nord i al llevant, de cada vegada la probabilitat de precipitació és més baixa, però destacam un dia més aquesta presència de vent que ja serà més agregalat i que pot seguir bufant amb força, amb intensitat, especialment al nord, i que un dia més ens garantitzarà una situació marítima molt complicada, novament amb àrees de maregassa, i és que les ones poden tornar a superar en vista dijous els 3-4 metres d'altura al nord. I ja l'avanç de previsió comença a intuir-se, aquesta normalització de les condicions del temps, aquesta milloria, en vista de divendres, tindrem moltes estones de sol, això sí, un dia més divendres tornarem a tenir un vent que destacarà, tornarà a bufar en certa intensitat, però amb tendència a anar afluixant. Tot això seria el preludi d'un cap de setmana que sí, pensam, tornaria a ser tranquil, i és que tornaria a aparèixer l'anticicló amb moltes estones de sol i una pujada de les temperatures. Però ja vol dir, com a mínim encara tenim 24 hores amb risc de que es reprodueixin algunes precipitacions, això sí, ja més restringides al nord i al llevant de les illes, i continuarem amb una sensació d'hivern de ple, com a mínim fins divendres. Nosaltres avui vos deixam més imatges del dia d'avui. Que vagi bé, molt bona nit.